companyia de princeses barbudes. I per què barbudes? Doncs perquè tenen força. Van presentar a la biblioteca el seu tercer disc, Sempre de vacances, dedicat a les duranetes. Aquest és el nostre tercer disc i quan estàvem buscant un tema, justament a davant de casa nostra, a la finestra, hi ha un niu d'oranetes que es veu allà. I era l'estiu i clar, les veiem allà fent la seva vida, cap aquí, cap allà, cap aquí, cap allà. I vam dir, ostres, podríem posar-nos a la pell de les oranetes i explicar doncs, el que mengen, com dormen, com tenen els fills, com fan el niu. I així ho vam fer, però un disc dedicat a tota la família, ja que combinen les bromes difícils d'entendre per als pares i en canvi hi ha la música i les paraules adequades pels petits. De vegades diuen en broma que és per a pares i mares que tenen fills. Hi ha 11 cançons sobre les oranetes que expliquen el que mengen, on viatgen, com, quan canvien la ploma, però sempre amb to d'humor. I en lloc de dir, per exemple, que canvia la ploma, diem que anem a cala de modista i ens fa un vestit nou cada any a l'Àfrica. Saps? Sempre parlant-ho d'aquesta manera. Ara tenen previst fer més presentacions a les biblioteques d'altres pobles.